La primera pregunta al govern és sobre el conflicte laboral en el sector de les empreses subcontractades per Endesa. La formula l'il·lustre senyor Oriol Amorós, del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Senyor conseller, el passat 5 i 9 de desembre i 7 i 8 de gener, els treballadors de les empreses contractistes del sector del manteniment elèctric per primera vegada van fer una vaga conjunta que el darrer dia va tenir un èxit del 90%. Els treballadors no fan vaga perquè no vulguin treballar, sinó perquè ho volen fer en millors condicions per ells i en aquest cas també per l'economia catalana. La situació és que des de la licitació de 2010 la pressió a la baixa, les condicions de treballs i salarials ha estat brutal. Les empreses contractistes i Endesa no garanteixen un dret que és la subrogació i es tracta els treballadors com a mercaderies. Les inversions reals d'Endesa en el manteniment de les línies està sent, en termes reals, del 40% del compromís que tenien en aquests contractes. La destrucció d'ocupació és brutal. De 2.350 a 1.050 treballadors en els darrers 4 anys. Hem perdut més de la meitat dels treballadors per mantenir les mateixes subestacions, les mateixes línies elèctriques. Els hi poso alguns exemples. EMTE, que se'n cuida de la distribució de Barcelona i l'Hospitalet. Reducció de 160 a 70 treballadors. Acciona Barcelona Ciutat, abandona el contracte i l'agafa Fomento amb el 40% de la plantilla. SEMI, que se'n cuida de les estacions del Baix Llobregat, ho fa amb un terç de la plantilla que tenia fa 4 anys. Girona. A Girona coneixen bé el problema de la distribució elèctrica, no? I han tingut episodis molt difícils. Doncs mirin, ara mateix hi ha 87 treballadors on n'hi havia 250. Per tant, la meitat de treballadors en molts casos, a vegades menys, per fer la mateixa feina, és molt difícil així garantir la qualitat del subministrament. Senyor conseller, vostè es va comprometre davant del Consell d'Empresa a que es constituís una taula de negociació amb totes les empreses contractistes i a que es faria en 2 setmanes. A dia d'avui no en sabem res d'això. Complirà aquest compromís, senyor conseller?